Molt bona tarda, senyores i senyors, molt benvinguts. Un plaer per a l'Orquestra Salvatana tornar aquí a casa vostra. No fa gaire que hi vam ser a la vostra festa major, ara som presents en aquesta festa, la Fira de la Poma de Relleno. Som molt contents, orgullosos de poder compartir un altre dia de música en directe amb tots vosaltres aquí a Vilabertran. Evidentment, hem introduït unes quantes variacions en el nostre concert per fer que així sigui una mica més atractiu per vosaltres. Esperem de tot cor que sigui del vostre grat. Sabeu que després de sopar també teniu ball i que tot això serà avui amb la vostra orquestra, que és la Salvatana. Moltíssimes gràcies, gràcies per la vostra atenció també per endavant i sigueu molt benvinguts. Gràcies, bona tarda.